Carmen Sánchez té 84 anys i somia en tornar a volar com ho va fer fa 46 anys. La Carme va ser una gran artista de circ que va recórrer Europa pujada en un trapezi. Era coneguda com la muñeca del espacio. Jo estava allà dalt, jo volava, jo sentia els aplausos, jo sentia els crits. És que era una passió que jo tenia per allò, una passió. Havia nascut per allò, jo. Als 37 anys, quan va tenir el seu segon fill, va perdre la vista per culpa d'un error mèdic. Tot i que aquest accident va marcar-la per sempre, en lloc d'enfonsar-se va seguir endavant, aferrant-se a la vida com quan ho feia al trapezi. La seva vida gira ara al voltant de l'esport, els banys a la platja de Sitges i el ball. Una trobada casual en un bar de Sitges va fer que es trobessin la Carmen i el David i que ell decidís portar al cine aquesta vida de pel·lícula. La idea era mostrar la seva quotidianitat des de la senzillesa. És a dir, no demanar recrear coses, no fingir, no preparar, sinó mostrar la quotidianitat perquè la força està en el que fa ella cada dia. Carmen Sánchez s'entrena cada dia i viu amb la mateixa disciplina que quan treballava al circ. Amb unes ganes de viure contagioses, no descarta que algun dia torni a pujar al trapezi. Jo tinc un pressentiment que amb la meva última etapa de la meva vida, jo he de ser algo espectacular. El que és no ho sé, però jo he de tenir algo fora de sèrie. Ara, pujar al trapezi sí, perquè ara quan anem a Madrid, si Déu vol, jo pujaré al trapezi i jo volaré. La vida de la Carmen és una vida fora de sèrie, la d'una dona que sap gaudir de la vida tot i les adversitats. Ella és un antidepressiu per la gent que estem al seu voltant. Ella és pragmàtica i no mira endarrere, mira endavant, al present i endavant. I això fa que reflexionis i quan tu tens un mal moment dius «Ei, cap endavant». El que ha passat, ara és el present. I el present que encara és maco i encara espero coses més maques de la vida que he fet després d'estar cega i després d'haver perdut el meu marit i després d'haver perdut negocis que he posat pels meus fills i ho he perdut, jo endavant. El documental La muñeca del espacio s'estrenarà a les sales comercials el divendres 1 de juny. Una trapecista que ahora mismo tiene nada más que 82 años, jovencísima, la señora Rudillata.